Bona tarda a tothom. Com sabeu, la ciutadania de Manresa podrà votar com destinar 200.000 euros al pressupost municipal. Per si no ho recordeu, es podrà votar del 5 al 27 de maig, inclosos, i ho podrà fer, com dèiem, qualsevol persona empadronada a Manresa de 12 anys o més. I l'endemà, el dia 28 de maig, en sabrem els resultats. Bona tarda a tothom. Nosaltres som el Lluc, la Clàudia i el Marc i som tres representants del Consell dels consellers i conselleres infantils de Manresa. Us venim a explicar el projecte que els nens i nenes hem pensat per millorar la nostra ciutat. Llibres a peu de carrer és un projecte pensat pel Consell d'Infants i amb l'ajuda de la Federació d'Associacions de Veïns de Manresa i el cicle formatiu de fusteria de l'Institut Guillem Catà. Al Consell d'Infants som nens i nenes de 5è i 6è de primària de diferents escoles de Manresa que ens trobem per donar idees i opinió i opinar sobre les coses de la nostra ciutat. Aquest any, des del Consell d'Infants, hem treballat el foment de la lectura. Hem proposat i dut a terme algunes idees per a les persones de Manresa s'animin a llegir més. Hem fet uns vídeos que penjarem a les pàgines web de les nostres escoles i hem fet uns cartells grans que podeu veure aquests dies per Manresa, per exemple, a les parades d'autobús. I també vam pensar aquest projecte que avui us explicarem. Vam pensar en aquest projecte, vam veure que costava molts diners de fer i per això l'hem presentat en els pressupostos participatius. Llibres a peu de carrer és un projecte que vol posar unes casetes de fusta a les places i als parcs infantils de Manresa, també al parc de l'Agulla, perquè tothom pugui agafar o deixar un llibre i així fer que tothom llegeixi més i descobreixi nous llibres. Agafar i deixar llibres serà gratuït i podràs llegir el llibre a les places i després tornar-lo o te'l podràs emportar a casa teva. Hi ha d'altres ciutats que ja tenen casetes d'aquest tipus i aquest darrere us aniran passant imatges d'alguns exemples. Les casetes del nostre projecte encara no estan dissenyades, però ens ajudaran a fer-les els alumnes del cicle formatiu de fusteria de l'Institut Guillem Catà i la Federació d'Associacions de Veïns de Manresa. Vigilarà que les casetes tinguin llibres per a tothom i anirà posant nous llibres si en alguna caseta s'acaben. Perquè creiem que és important el nostre projecte i perquè ens heu de votar, és una idea per a totes les edats, no només pels nens i nenes. Volem que hi hagi llibres per a tothom i tots els gustos. Volem aconseguir que totes les persones de Manresa llegeixin més i coneguin històries noves. Som gairebé 700 nens i nenes de Manresa i hem treballat aquesta idea i la Federació d'Associació de Veïns de Manresa i l'Institut Guillem Catà també ens donen suport. Les places i els parcs seran més bonics i la gent podrà quedar-se als parcs i les places a llegir. Aquest any Manresa és capital de la cultura catalana i aquest és un projecte cultural que també ens ajuda a fer una ciutat més cultural. Així que només us podem dir... Voteu-nos! Hola, bona tarda. Jo sóc la Sandra Guerrero, sóc mare de dos nens, un de 7 anys i un de 11, i vinc en representació d'un grup de veïns de la zona de la Divina Pastora, que des de fa uns quants anys ens anem trobant allà perquè els nens juguin al carrer. Nosaltres ens trobem que els nens no tenen cap espai adequat per jugar a futbol, ni a bàsquet, ni a patinar, per aquesta zona. Nosaltres ens trobem al carrer Divina Pastora i allà és un perill per ells, perquè la gent hi passeja i surt a prendre la fresca i la pilota sempre se'ls acaba anant a la carretera. I tot i que nosaltres sempre estem alerta, però ells a vegades, sobretot els petits, corren molt darrere d'ella sense mirar gaire. En aquest carrer els cotxes passen bastant ràpid i passen també autobusos, ambulàncies i ja s'han perdut bastantes pilotes. A l'estiu passat se'ns va ocórrer presentar aquest projecte, perquè havíem sentit parlar dels projectes participatius i vam pensar que era una bona oportunitat per poder aconseguir un espai adequat pels nens. Una mica més amunt,
d'on juguen ara, al costat del convent, davant de l'Hospital de Sant Joan de Déu, hi ha una zona verda molt gran i allà s'hi podia construir una pista esportiva. Allà tindrien el seu espai per jugar sense perill. Com podeu veure en aquestes imatges, bueno, l'anterior que ha sortit abans, aquest és el lloc on juguen ara. Tot i que es veu un lloc ampli, però té un perill doncs, que els cotxes estan aquí aparcats, les pilotes marxen cap a la carretera, la gent està aquí sentada, bueno, hem de conviure amb molta gent, a l'estiu està sempre molt ple. I és, bueno, això és una, per evitar que la pilota marxi constantment a la carretera, doncs, s'han provat a vegades de posar-se darrere dels bancs, que també hi ha un espai, però aquí hi ha un edifici que té els balcons molt baixos, i a vegades també les pilotes s'han ficat a dintre els balcons, els nens han volgut pujar a dintre, bueno, els veïns estan molt enfadats amb nosaltres, sempre volen trucar a la policia i fins i tot es queden la pilota, a vegades ens diuen que ens la trencaran, bueno, estan molt enfadats. Els nens cada vegada són més grans i també tiren molt, molt fort i bueno, no tenim un espai adequat per jugar. Llavors, a l'altra zona, és aquesta que parlava, és aquesta que hi ha davant de l'Hospital de Sant Joan de Déu, i allà és un espai molt ampli que creiem que és molt adequat per construir aquesta pista. Actualment els nens es passen moltes hores davant de les maquinetes i sortir al carrer els hi va molt bé. Jo he crescut jugant al carrer. Soc d'un barri d'aquí Manresa i quan era petita ens passàvem tot el dia al carrer. És cert que no hi havia maquinetes, però sí que hi havia la tele i ens passàvem també hores veient els dibuixos. Però allà al nostre barri, com que tenia molt espai per jugar, preferíem estar al carrer amb els amics que davant de la tele. I és el que volem aconseguir amb els nostres nens, no? que surtin al carrer, que juguin i que tinguin aquest espai. Esperem que amb aquests projectes puguem tenir l'oportunitat per poder aconseguir aquest espai, que realment pensem que és una zona que ho necessita, perquè si no hem d'anar a la balconada, que també tenen ja els nens allà a aquell barri, o hem d'anar a Cal Gravat, que també tenen els seus nens, i nosaltres no tenim cap espai. Llavors, això. Necessitem els vostres vots per poder tenir aquest espai. Ja està. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Com ha dit el Pau, soc el Pere Vinyals. Aquest avantprojecte d'ordenació del pla de la Torre Santa Caterina ja es va presentar l'any passat i aquest any doncs, el tornem a presentar perquè creiem que és un projecte doncs, molt positiu per a la ciutat de Manresa. Vull dir, és un lloc que, com suposo que la majoria de ciutadans de Manresa coneixen, la Torre Santa Caterina la tenim aquí dalt, a sobre de la Renfe. Hi ha gent que hem sabut que, tot i que portava moltíssims anys visquent a Manresa, encara no sabia on estava la Torre Santa Caterina, i nosaltres doncs, em vam posar ja de terra pel mig per intentar que la Torre Santa Caterina fos un espai que estigués molt més ben adequat que no pas el que està actualment, que està amb una deixadesa, diguem, bastant considerable. Entenem perfectament que és molt difícil aconseguir segons quines coses, perquè és un projecte que no és precisament econòmic, és una mica costós, una mica difícil, però hem mirat de crear-lo de manera que fos el més senzill possible i el més agradable possible per la ciutat de Manresa i per l'entorn de la torre. Com podeu veure, la nostra idea és crear aparcaments que no hi ha, plantar-hi arbres, que els que hi ha no fan absolutament res, crear unes grades amb uns desnivells amb gàbies, diguem, d'aquestes de pedra que s'estan posant actualment molt, és una cosa senzilla, llocs d'esbarjo, llocs per descansar. Volem que es porti la llum, que es porti l'aigua, que no hi ha res de tot això. Aquí hi ha moltíssima gent avui dia que puja a la Torre Santa Caterina doncs a les vistes que hi han per veure les vistes que hi han de la ciutat de Manresa, que són espectaculars, Montserrat i com no el Pirineu, que aquest any des d'allà dalt es veia nevat, es veia la mare de maco. El fet és que també hem pensat en que pugui haver-hi algú de llum a la nit amb aquest aspecte, perquè clar, és una zona molt fosca i si ens hi fixem a Manresa tenim la seu amb molta llum, la cova amb molta llum i la Torre Santa Caterina desapareix. Ningú la pot veure perquè no hi ha ni un sol foc de llum amb aquest aspecte, perquè sàpiga tothom que hi ha una torre doncs que a més actualment necessitaria una rehabilitació urgent perquè està caient a trossos. La idea quina és? Doncs la idea és aquesta, recuperar aquest espai,
solucionar-lo de manera que sigui viable, que ens agradi a tots, que puguem anar a passejar, a descansar, a circular, a córrer en bicicleta, no per aquí dins, tot i que es podria fer, però que es pugui passar. I també hem de tenir en compte que per aquí la torre, precisament pel costat que més o menys s'està veient aquí ara, és per on passa el camí Ignasià. Per tant, nosaltres també ens agradaria que això en un futur projecte com és la Manresa Ignasià en el 2022, doncs que es pogués començar a fer alguna coseta, no? Amb l'aspecte de que sabem que és difícil. Nosaltres volem fer la primera fase, però veieu que consta de tres fases. Per tant, és això una cosa que s'ha de seguir durant cada any. I això és tot amb l'aspecte de l'avantprojecte de la Torre Santa Caterina. Només l'únic que volem és que ens voteu, que ja ho vau fer l'any passat, però aquest any més. Bueno, bé, això és el tema que tenim a la Torre Santa Caterina, els veïns de Caltaleca, Casa Vinyals, les cases Guitart. Vull dir, ja veieu que aquest és el camí que tenim per arribar a casa nostra. Quan plou, sobretot, quasi bé hauríem de dir que hauríem de passar en barca. Vale? Fa, doncs, jo no sóc tan gran, però doni-do, ja començo a tenir una edat. Fa més de 30 anys que ja vam reclamar que s'asfaltessin 300 metres de camí, perquè són 300 metres els que hi ha, i hores d'ara, estic parlant de l'any 1988, hores d'ara, després d'haver-ho demanat moltes vegades, ha estat pràcticament impossible que això es pogués arribar a asfaltar. Ara hem aconseguit també el tema de llum, ens han millorat el tema de llum a l'entrada del camí, des de el que és la Catalana fins a, diguem, la granja Vica, no sé si algú coneix aquesta granja, ens l'han arreglat una miqueta i actualment, no fa gaire, ens van posar llum el que és a Caltaleca, les cases Guitart, ens va col·locar llum. Vull dir que amb aquestes tres fases de llum que deien, ara ens quedaria la segona, que seria doncs, el tros que veieu aquí i que hauria d'arribar fins a la granja Vica, perquè és clar, arribem fins a la granja Vica, anem amb llum, però llavors tenim quasi bé un quilòmetre de camí que s'ha d'anar a les fosques. Avui dia, per desgràcia, hi ha moltíssima gent que ha d'anar a peu perquè no té per anar amb vehicles, i això a partir de l'hivern, que a dos quarts de sis és fosc, es fa una mica perillós a l'haver d'anar a casa seva a peu. I si amb això sumem que avui dia els senglars són uns artistes, el susto pot ser de consideració. Tenim senglars a dojo. Vull dir, i ara ja no només senglars, ara hi ha cabirols i tot. Però els cabirols són animals que salten i prou, però els senglars no. Fa molt mal i hi ha alguna persona que s'ha emportat algun altre susto ja una mica considerable, perquè hem vist colles de senglars que fins i tot això és casa meva. Aquesta porta que es veia aquí és casa meva. Penseu que aquí n'hem comptat 24 senglars, que sembla que estiguin demanant, trucant a la porta per demanar a veure si els dones alguna cosa. És una mica perillós. És el que tenim a hores d'ara, és el camí que tenim, és el camí de la Torre Santa Caterina fins a Caltaleca, Casa Vinyals i Cases Guitart. L'únic que reclamem i demanem, a veure si d'una vegada per totes, després de 30 anys que s'està reclamant, que se'ns pugui asfaltar d'una vegada, creiem que és molt necessari per nosaltres, i que s'acabi també el tema de l'enllumenat d'aquests 3 o 4 focus de llum que ens falten per aconseguir tot el traçat del camí de la Torre Santa Caterina. Res més, moltes gràcies i a veure si es voteu. Passem al següent bloc. Doncs moltes gràcies. Bona tarda. Volem donar les gràcies a l'Ajuntament de Manresa per seleccionar la nostra proposta. Estem molt contents, il·lusionats i una mica neguitosos, però intentarem fer-ho el millor possible. Mai havíem parlat davant de tanta gent gran, però intentarem explicar-nos bé. Som alumnes de tercer de l'Escola Sant Ignasi de Manresa. La nostra escola és una de les més antigues de la ciutat i amb molta història. Aquest any estem fent un projecte sobre la nostra ciutat i hem presentat una proposta als pressupostos participatius que ara us explicarem. La nostra proposta és "T'explico la meva ciutat". Escolta aquest. Manresa, el cor de Catalunya, la capital del Bages, la meva ciutat, la nostra ciutat. La nostra ciutat té molta història i els carrers i edificis han anat canviant al llarg dels segles.
Passejant per la ciutat hem trobat edificis molt antics des del segle X fins a edificis molt moderns. No només hem caminat, també hem cercat molta informació sobre edificis i llocs emblemàtics de la ciutat. El meu grup i jo hem anat de valents. La nostra proposta consisteix en fer aquestes petites explicacions orals sobre els edificis i llocs més importants de Manresa i compartir-les amb els manresans, manresanes i amb tots els visitants de la nostra ciutat. Amb l'ajuda de les noves tecnologies podem enregistrar les nostres explicacions i transformar-les en codis QR. I amb l'ajuda d'un telèfon mòbil com el que té el meu pare, tothom ho podrà escoltar. Per què un format àudio? Pensem que hi ha molts ciutadans o visitants que poden tenir dificultat per llegir o simplement és molt fàcil escoltar. Pensem en les persones grans com la meva àvia o com el meu germà que encara no llegeix gaire bé perquè és petit. O bé com el meu veí que no s'hi veu gaire. Les nostres veus els poden ajudar. El nostre treball consisteix en triar edificis importants de Manresa o llocs als que ens agrada anar als manresans, com ara la Seu, la Cova, l'antic cinema Olímpia. Hem escollit més de 25 edificis entre els meus companys i jo. Per petits grups hem començat a fer investigacions, com ara on es troben, quin arquitecte els va dissenyar, per què es van construir, si l'ús actual és el mateix, etc. Aquesta informació serà revisada per a les nostres mestres i pel Centre d'Estudis del Bages. Ja veieu que som encara petits i necessitem la vostra ajuda. Un cop revisada aquesta informació, l'enregistrarem en un àudio. Segur que l'Ajuntament troba el millor estudi de gravació. La nostra feina haurà finalitzat. Després, els grans transformaran les nostres veus en un codi QR i serà impresa en un fulletó que es podrà recollir a l'oficina de turisme. Per finalitzar, us volem explicar que a casa nostra parlem català, castellà, anglès que aprenem a l'escola i molts de nosaltres parlem un altre idioma, com ara el polonès, romanès, amàsic, rus... I així fins a 22 nacionalitats diferents que hi ha a la nostra escola. L'any 2022 serà l'any ignasià i Manresa acollirà gent d'arreu del món. Nosaltres podem ajudar a explicar la nostra història, la nostra ciutat en diferents idiomes. Conèixer Manresa és estimar-la i respectar-la. Moltes gràcies per escoltar-nos. Esperem que us hagi agradat la nostra proposta i que us pugui realitzar. Són moltes les queixes que ens arriben a les associacions de veïns, suposo que són moltes les queixes que arriben a l'Ajuntament de la brutícia que hi ha als carrers i molta d'aquesta brutícia són els excrements de gossos, no? Això per una part. I per l'altra també són moltes les notícies que arriben d'animals en males condicions o que han estat abandonats, doncs el què de presentar-vos aquest projecte, no? Té uns objectius específics que és reduir la presència d'excrements de gossos als carrers de la ciutat. Un altre és sensibilitzar la població de la ciutat, especialment la que té gossos, per tal que puguin recollir els excrements del terra. I l'altre, de disposar l'Ajuntament d'un cens amb tota la informació dels animals de companyia i els seus propietaris, per tal que no sigui tan fàcil que els puguin abandonar. El projecte consta de dues grans accions. Una és una campanya de sensibilització, que amb dos clars missatges d'aquesta campanya és de donar a conèixer les ordenances de la ciutat i sobretot aquests dos que tenim aquí darrere, que és la responsabilitat de tenir animals de companyia en correctes condicions de salut, higiene i correctament identificats amb el cens i el xip i la responsabilitat de recollir els excrements dels nostres animals de companyia quan els traiem a passejar per la ciutat. Aquesta campanya s'hauria de realitzar a través de tríptics i cartells, els MUPIs, que són els cartells gegants aquests que té l'Ajuntament a les cartelleres per la ciutat, i a la web de l'Ajuntament. Després, un cicle de xerrades a escoles, instituts, entitats veïnals i qualsevol entitat que hi estigui interessada.
Després, alguns espais de la ciutat amb afluència de persones que van a passejar els animals de companyia, doncs que es puguin habilitar zones d'informació per aquesta campanya. Per reforçar el missatge, també, bueno, perquè sigui més atractiu, és, bueno, distribuir diferents materials, com poden ser bossetes de plàstic, dispensadors de bossetes o pals de recollir excrements per persones que no es poden acotar per recollir-les. I aquesta seria la part de la campanya de sensibilització. L'altra gran acció seria la campanya d'identificació d'animals de companyia. Seria una campanya gratuïta per identificar-los i aquests animals haurien d'estar correctament identificats a través del xip i del cens de l'Ajuntament. I el projecte contempla la gratuïtat per 400 animals. Per assolir tots aquests objectius és imprescindible, important, molt important, la col·laboració de l'Ajuntament de Manresa i les seves regidories, barris, salut, medi ambient, parcs i jardins, com es digui, per tal que fessin un augment dels controls, fer complir les ordenances i, si fos necessari, arribar a sancionar. Perquè són moltes les piloteres que ens hem emportat de les entitats veïnals quan avisem els veïns que recullin i ens envien a pastar fang. No? És que potser ha d'arribar un punt que molta campanya, però que hi hagi la part de sancionar. Després també és molt important la col·laboració per donar a conèixer aquest missatge a les entitats de la ciutat i sobretot a les entitats veïnals, que som les primeres que rebem tota la informació dels veïns i veïnes. També la col·laboració de les associacions animalistes, del Xupluc o qualsevol que hi hagi aquí a Manresa i dels centres veterinaris. I esperem que sigui interessant. No sé si heu vist els tres gossos que han sortit per aquí, són tres gossos que han estat abandonats aquí a la ciutat de Manresa i per sort han estat acollits per famílies. O sigui, moltes gràcies. Pues bona tarda a tothom. Donem les gràcies a l'Ajuntament per haver donat a la ciutadania l'oportunitat de donar la nostra opinió sobre el barri, ja que som els 15 dia a dia i vivim i sabem com passa. El que demanem, ja ho explico en el palafrugell informatiu, només desitjaria que no es quedés en una anècdota, ja que per aquest barri hi passa molta gent, els que van a l'Hospital General, els que venen de la clínica, els minusvàlids que els pobres tenen de passar com poden, i passen amb moltes dificultats de mobilitat. Turistes que quedarien parats de la gent que ve de la cova, que hi va, que demanen pel museu, que demanen per anar al rapte, i tots tenen de passar per aquests trossos de carrer. I penso que tota aquesta gent que passa per aquest tros de barri té molt mala impressió de Manresa, i això em fa molta pena. Jo demanaria a l'Ajuntament que això s'ho mirés una miqueta, i també demanaria al regidor de l'urbanisme que si algun dia vol donar la passejada amb mi, li explicaré bé cada cosa, perquè amb una miqueta de bona voluntat i amb pocs diners es podria endreçar bastanta part. No tinc res més que dir, eh? Gràcies. La proposta que faig és la dinamització de la plaça Porxada, que, bueno, com bé coneixeu, és un espai que actualment es troba molt infrautilitzat, és un espai molt dur que no disposa de cap equipament, diguem que no té cap lloc on seure i que també està força degradat també per aquesta manca d'ús. El que reivindicaríem d'aquest espai públic és que és un espai cèntric, que es troba a la confluència de tres barris de Manresa, que també és un espai que queda protegit, arrasarat, diguem, del trànsit dels cotxes, en un espai força transitat com la carretera de Vic, i a més és un espai assolellat, és a dir, a l'estiu és un espai que no s'hi pot estar com a tants altres de Manresa, però a l'hivern és un espai que té molt més sol que qualsevol dels carrers circundants o que la plaça Sant Domènec. I llavors la proposta és una proposta, evidentment no és de reforma de tota la plaça perquè no podria sortir d'uns pressupostos participatius, però es tractaria de posar més èmfasi a les dues entrades que hi ha a peu pla, que són les que és per Joan Baptista de la Salle i per la carretera de Vic, i equipar mínimament la zona de més sol amb algun espai per seure o algun element de joc, el seu espai que queda protegit. Llavors doncs es proposa repintar, bueno, fer algun element que millorarà la imatge de les dues entrades i a l'interior de la plaça instal·lar algun element que pugui captar l'atenció i dinamitzi aquest espai.
I llavors, per altra banda, també, ai, pots passar l'anterior, per altra banda, també millorar la senyalització de l'ascensor, que és un altre recorregut accessible que permet arribar a la plaça i que està molt invisibilitzat. Per exemple, el propi ascensor no està indicat a quina planta, que és la planta 2, per si voleu anar, doncs és la pròpia plaça. Llavors, és un espai que és una coberta d'un aparcament, que per tant no s'hi pot fonamentar res, no s'hi poden posar ancoratges, vull dir que és un espai que ja és complicat de per si. Llavors, també els condicionants econòmics, la proposta que es fa és una proposta low cost per visibilitzar aquest espai. Llavors, aprofitant que aquest espai està presidit, bueno, per una sargantana, que es veu des dels dos recorreguts que hi ha en les escales, la proposta que es fa és agafar aquesta idea de la sargantana i portar la sargantana cap al sol de la plaça i crear un espai per prendre el sol, que és el que fan les sargantanes. I llavors es proposa la instal·lació de tres pedres gegants i repintar i senyalitzar les entrades aquestes a peu pla i l'ascensor amb uns rastres de sargantanes. I bueno, això és un collage fet molt ràpid i ja està. Perfecte. Va passar el següent, que això està molt bo. Gràcies. Bé, primer de tot dir-vos que el presento jo, però vinc en representació de tot un col·lectiu de mares que tenim nens d'entre 0 i 3 anys, però el projecte l'hem pensat per nens des de nadons fins a infants de 12 anys. Llavors, això, es diu Apostem pel joc al casino, perquè aquest projecte el volem ubicar al pati del casino. Volem fer-hi un parc infantil, perquè a Manresa ens trobem que per una banda tenim un parc que està molt bé, que és el Parc de l'Agulla. A més, fa poc que aquest parc l'han reurbanitzat, diguéssim, i l'han adequat, però aquest parc està lluny de la ciutat i per anar-hi s'ha d'agafar el cotxe o s'ha d'agafar la bicicleta, per tant, pel dia a dia no és pràctic. Llavors, ens trobem que a la nostra ciutat tenim molts parcs, però actualment es troben en unes condicions bastant pèssimes. Ja ho veieu que us hem posat en blanc i negre les fotos, perquè sí, tenim molts parcs, però han estat poc cuidats, n'hi ha que tenen molt pocs elements i també el que ens hem fixat les mares és que els elements que tenen són molt repetitius, o sigui, a tot arreu hi ha gronxadors, hi ha tobogans, hi ha molles, hi ha balancins, un tipus de propostes que es van repetint al llarg de la ciutat i nosaltres trobem que els nens necessiten doncs altres tipus d'activitats perquè tenen més inquietuds de moviment. Al Parc de l'Agulla sí que hi ha altres tipus de propostes, però dins la ciutat és molt repetitiu. Llavors doncs proposem fer un parc infantil aquí al pati del casino. Pensem que és un espai molt adequat perquè és molt segur, ja que es troba parcialment tancat, no hi passen cotxes, és una zona arbrada, de fet el cartell diu Jardí del Casino, l'altre dia jo m'ho mirava, de jardí no en té gaire perquè sí que té vegetació, té arbres, que això ens va molt bé per posar-hi un parc perquè hi haurà ombres, però no hi ha cap altre tipus de plantes ornamentals. De fet, ara actualment no hi ha ni bancs, vull dir, hi havia uns bancs però els van treure, la gent seu en una brana, que em sembla que es veu a l'altra diapositiva, i és un espai que se'n fa poc ús. El major ús que se'n fa és per quan és la Fira Mediterrània i instal·len una carpa, que sí que on hi ha la carpa aquesta és l'espai on nosaltres ubicaríem el parc, i llavors puntualment s'hi posen altres paradetes més al costat del carrer Arquitecte Homs, que això s'hi podria seguir posant perquè no afecta. El que s'hauria de reubicar és la carpa de quan fan la Fira Mediterrània. I què volem? Doncs això, un parc amb elements naturals, una mica com ja han fet el Parc de l'Agulla, doncs fer servir sobretot estructures de fusta, i amb propostes doncs més diferents, això. Volem posar una tirolina, volem posar un rocòdrom, volem posar una piràmide d'aquestes per enfilar-se una aranya. Ara després surt una miqueta més explicat, però sí, això. Un vaixell de fusta per nens petits,
el rocòdrom, que us he dit, la tirolina, piràmide i un multiactivitat per nens grans, que això és una gran estructura de fusta que té diferents possibilitats, que si ponts penjants, que si hi ha un tobogan com una cabanya. Bueno, ho hem mirat amb una empresa que es diu Happy Ludic, que estan a Roda de Ter, i els hi vam demanar pressupost de diferents estructures i al final més o menys doncs, vam quadrar pressupost que inclou la instal·lació també, perquè clar, si no et fan la instal·lació surt més barat, però hem considerat que és més pràctic ja que ens ho instal·lin els mateixos que ens ho venen, que saben com va. I els diners que ens sobrarien els destinaríem a bancs i papereres. I res, animar-nos a votar-nos i això. Hola, bona tarda a tothom. Bueno, som uns quants veïns de la barriada de Mió, en Puig Berenguer, que hem demanat recolzament doncs, a l'associació de la barriada de Mió, al club Pirinaica, que és un club de futbol que reside també allà dalt, i a l'escola Puig Berenguer, que són diguéssim les tres entitats grans que circumvalen el turó del Puig Berenguer. El turó del Puig Berenguer és la zona verda més gran que tenim a Manresa i la més oblidada. Llavors el que volem aquest grup de veïns és, primer de tot, conservar-la, que no es degradi més. Pots anar passant. La ciutat, bueno, diem més o menys com està, que està al nord de la ciutat de Manresa, quan surts cap a Cardona. L'alçada és el punt més alt de Manresa i és un punt oblidat. Les vistes que es veuen des d'aquí, doncs veus tot el Vallès, tot el Prepirineu, tot Montserrat, cap a la dreta veureu tot el Montseny, cap a l'esquerra tot Sant Joan, i és una de les millors zones al nostre entendre. Pares, aquí un moment, perquè a partir d'aquí comença la zona desagradable d'aquest turó. Fins ara és tot el que ens pot oferir. Es pot pujar en cotxe, el que passa és que es tindria d'habituar una zona per poder aparcar. Tot això és el que la Mion, el turó de Puig Berenguer, ens ofereix, i a partir d'ara és per el que es va crear aquest projecte, que és per defensar-ho de lo que ara veureu, sisplau. La gent, quan pugem, doncs deixem runa, deixem tot tipus de coses que, bueno, que fan malbé l'entorn, pugem en cotxe, pujar en cotxe facilita doncs, que tiris tota mena de deixalleries, i aquest grup que ens hem mobilitzat, que tenim a part aquí entre vosaltres, doncs ens dediquem altruistament de tant en tant amb unes bosses d'on han recollit tot això. Quan hi ha molta porqueria, com és el cas, doncs truquem a l'Ajuntament i quan pot ho recolleix, però igualment actualment hi ha molta zona que no està recollida. La finalitat que té aquest projecte és evitar tot això, deixar una zona tancada al tràfic, evidentment la zona que per la part de darrere podem accedir al Puig Berenguer, a l'escola, per tant deixar una zona ubicada i tancada, la zona d'aparcament del Puig Berenguer, d'aquesta zona que tenim a Manresa, i dins del projecte el que tindríem doncs, seria una miqueta de... El primer, tancar el pàrquing, netejar tot això, si sobren diners, ficar quatre bancs i un punt d'aigua, i amb això poder gaudir d'una zona molt relaxant, bueno, que actualment tenim oblidada. En principi aquí s'acaba la nostra exposició. Hola, bona tarda. En primer lloc, permeteu-me que presenti la Júlia Gavisans i la Mireia Valldeperes, que estan aquí. Una altra companya que falta és la Júlia Solsona. Són tres estudiants de la FUB que han presentat aquest projecte dins d'una cosa que se'n diu accions integradores, i és que alumnes de la FUB col·laboren amb diferents entitats per presentar projectes. Per tant, aquest projecte és obra d'elles. Per què volem presentar aquest projecte als pressupostos participatius? Es tracta de crear un espai exterior, un parc que pugui desenvolupar la inclusió de qualsevol noi o noia que tingui algun tipus de problemes, que fomenti la ciència, que sigui un factor d'aprenentatge, que pugui desenvolupar relacions socials entre tots els diferents col·lectius i que, sobretot, els infants amb trastorn de l'espectre autista que tenim just al davant el centre de recursos i que és el parc on van a jugar habitualment, ho puguin fer en condicions perquè ara està totalment malmès.
Es tracta de reconstruir aquest espai nou, millorant, com dèiem, l'aprenentatge dedicat a la ciència, amb plantes aromàtiques, gronxadors que hi puguin posar amb cadira de rodes, etc. El millor que podem fer és que us ho ensenyaré una miqueta perquè veieu el que volem fer exactament. Aquest seria el plànol de l'espai, és un espai que està entre pisos, els blocs de la Parada. Hem parlat amb les associacions de veïns del barri de la Parada i es faria, si cas que es guanyés, es faria una cessió d'aquest espai per 25 anys a l'Ajuntament, perquè no és un espai públic, no és un espai de l'Ajuntament, però en farien cessió. Ara actualment aquí només hi ha un arbre al mig, un banc que li falten les potes, una caseta de fusta totalment malmesa i absolutament res més, algun gat mort, alguna rata i res més. Feines vam tenir per entrar-hi i veure-ho. I hi ha escales, per tant, clar, per baixar-hi hi ha escales. Per tant, s'ha hagut de fer un projecte per fer que aquest parc sigui un parc que hi puguin jugar tots. Per això diem tots podrem jugar. Destinataris, home, hem dit que els infants TEA que van cada dissabte a fer esplai, però també qualsevol infant amb discapacitat física o psíquica que estigui per Manresa, sigui del nostre municipi o d'altres municipis. Volem posar terra protector, peces de cautxú que disminueixen el dolor de la caiguda, un gronxador d'estructura que és com una mena de xarxa que t'hi pots posar i a més un altre que es pugui pujar amb cadira de rodes. No en tenim cap amb aquestes característiques a la ciutat. Els nens amb cadira de rodes també volen gronxar-se. Un llit elàstic que millori l'equilibri, que es pot fer en joc individual, joc col·lectiu. Volem posar-hi plantes aromàtiques per experimentar els sentits, miralls, que aquí no n'hi ha cap, però no serien de vidre, serien com de plàstica, que fan que es deformi i es pot experimentar també. Porteries per jugar a futbol i un túnel per poder treballar les sensacions de passar per un lloc tancat. Això serveix per també treballar la protecció i la captivitat. Discos sorollosos, que quan puges a sobre i fan un tipus de soroll determinat. Cistelles evolutives, taules de pícnic, hi ha un arbre molt gran, un pi enorme, preciós, allà al mig. Això és un element que volem continuar mantenint i que si pugui seure allà mentre els nens juguen, doncs també puguem fer una mica d'activitat sense tant moviment. Gespa, perquè puguin els nadons seure i còmodament i els nens també i puguin fer-hi una mica de clima familiar. Grafitis i una cadira per pujar les escales. La cabana de fusta, el panell sensorial, una font d'aigua, en fi, moltes coses que volem posar i tot això doncs, té un cost. I moltes gràcies. Hola, bona tarda. En primer lloc volem donar les gràcies a l'Ajuntament de Manresa per haver seleccionat la nostra proposta. Com ha dit el Pol, som l'associació Little Stars de la Catalunya Central i la formem famílies que han patit la pèrdua d'un fill en l'etapa gestacional i o neonatal. Un dels nostres objectius és ajudar les famílies que han passat pel mateix. Creiem que des de temps enrere la mort neonatal o gestacional ha estat sempre tractada i vista com un tabú i moltes vegades ni tan sols això. Com a dada tenim compte, l'any 2017 hi van haver 600 morts gestacionals o neonatals segons dades de l'Hospital Sant Joan de Déu i la Clínica Sant Josep. Des de l'associació Little Stars veiem que amb el temps les coses estan canviant en la manera d'entendre aquest tipus de pèrdues. Tot i així, ens queda un llarg camí a fer. El dol per una mort gestacional o neonatal és un dol no reconegut. La gent no en parla. Les famílies que s'hi troben elaboren un procés de dol i moltes vegades l'han de fer sols. La societat, a poc, es va conscienciant. La nostra proposta consisteix en la realització d'una escultura que representi un arbre amb detalls representatius de nadons, com per exemple un peluix, unes sabatetes, un xumet. Aquesta escultura el que pretén és ser un lloc i a la vegada un símbol per a totes aquelles famílies que han patit una pèrdua d'un nadó, tant en una etapa gestacional com neonatal, i de la mateixa manera poder donar a conèixer i sensibilitzar la societat aquests casos, que molt sovint són ignorats o queden en l'oblit i que malauradament són molt freqüents. L'arbre en què s'inspira l'escultura és un ametller, un arbre en què abans que floreixi han de passar 9 mesos, igual que l'embaràs d'una mare. Els fruits de l'escultura seran les estrelles, en què les famílies que vulguin podran tenir la seva pròpia enganxada a la mateixa escultura, ja sigui amb la inscripció del nom del seu nadó, una frase, un dibuix o una data.
En definitiva, pretenem crear un espai de dol inexistent als jardins de l'exterior del cementiri municipal, on poder anar sempre que es vulgui a plorar, a pensar, a meditar, a posar-hi flors, o senzillament perquè vegin que no estan sols. Esperem tot el vostre suport amb els vostres vots per fer realitat aquest projecte. Bona tarda, jo vinc en representació de la Fundació Empans. Empans es dedica a les persones que tenen necessitats de suport i d'aquí una mica sorgeix aquesta proposta, la de la informació accessible, però generalitzant-la i pensant en que a la ciutat potser ho podem fer fàcil, però també ho podem fer per tothom. L'objectiu general del projecte és aquest, és millorar l'accessibilitat de la informació als espais de la ciutat per les persones amb discapacitat intel·lectual, per suposat, però també per la gent gran, pels nouvinguts o per persones que tinguin alguna dificultat de comprensió. Com ho farem? Doncs tenim tres accions. Una d'elles és l'adaptació de la senyalització, de les indicacions i l'etiquetatge dels espais públics d'atenció i informació al ciutadà. Proposem un sistema de llenguatge universal, també amb lectura fàcil i amb icones que ens facilitin aquesta comprensió. Aquest seria una mica el mètode, el sistema. Pensem en un disseny accessible, senzill i intuïtiu, com dèiem, per totes les persones, amb funcionalitat sobretot abans que estètica. Aquest sistema ha sorgit de la iniciativa d'una col·laboradora de la Fundació, que a més és familiar d'una persona amb discapacitat intel·lectual, i el talent amb el disseny que ella té, més la seva sensibilitat, doncs pensem que pot anar molt bé per aquest projecte. Aquí podeu veure una mica el procés en què arribem fins a les icones, des de la imatge, que és una fotografia, que és el nivell més figuratiu, fins a la icona que nosaltres proposem, que és la que s'assembla més a la realitat, al que ens trobem a la comunitat. Val? Aquí podeu veure el procés que seguim, donat que en aquests moments el que trobem a la ciutat o el que trobem a nivell informatiu és o bé una fotografia o bé els pictogrames que s'utilitzen de l'ARASAC, i nosaltres el que proposem doncs és aquest disseny més semblant al que dèiem, el que ens trobem a la comunitat. Aquí hi ha diverses imatges d'exemple. Aquí mostrem una de les coses que ens proposaven, per exemple, doncs de fer, n'hi ha moltes més, però una d'elles seria aquesta. Per exemple, amb una parada d'autobús, els símbols doncs són petits i no faciliten la visió per persones que tinguin dificultats de comprensió o de visió. Per tant, proposaríem doncs afegir aquesta icona que és més propera a la realitat de l'autobús i, a més, doncs, amb les imatges més grans i més visuals i més baixes, perquè tot està com molt amunt, no? Per tant, doncs, aquest seria un dels exemples de les coses que faríem. A més, dues accions més també serien: una, adaptar materials informatius i de tràmit en suports físics o telemàtics, i també la formació de personal d'atenció al públic, especialment per a les persones amb dificultats de comprensió. Moltes gràcies. Bona tarda. El projecte que nosaltres presentem és, veient una mica, llegiré perquè no me'l sé de memòria. No tinc tanta facilitat de recordar. El projecte de la Fundació Johan Cruyff ha apostat per la nostra ciutat i més concretament pel barri antic, per tal de desenvolupar el seu compromís amb els infants amb risc d'exclusió social. És un projecte que ens fa molta il·lusió, ja que des de fa molt de temps i originàriament ja des del POM se va treballar, és una reivindicació dels veïns del barri, en dotar d'espais de lleure als infants, i estem convençuts que ajudarà a dinamitzar una zona actualment molt poc amortitzada del centre de la ciutat, com és la plaça Mil·lenari, el Centenari. L'adequació consistirà en l'enjardinament d'una part de la plaça, tota la part que queda a la dreta, crear un parc infantil i unes màquines de gimnàstica per als avis, per joves i tothom que ho vulgui. Farem un entorn esportiu, un lloc d'hàbits saludables i un guany en la qualitat de vida. També formarà part d'aquest projecte l'adequació dels accessos a la mateixa plaça. Aquest espai, tradicionalment poc aprofitat, tindrà aquesta iniciativa una oportunitat d'esdevenir un nou punt neuràlgic de trobada, comunicació i desbarxo per a la gent més jove de la ciutat. Recordem que tenen la seva seu allà, el Casalot i el CAE.
Per això creiem que apostant per l'educació de tot el seu entorn ajudarem a consolidar aquesta aposta per dignificar un espai cèntric i vital de la nostra ciutat. Tradicionalment, el centre històric ha estat mancat d'espais d'aquestes característiques i creiem sincerament que aquesta millora no és només una inversió per al barri concret de la nostra ciutat, sinó que és una aposta per la dignitat del barri que ens defineix i representa com a ciutat per tots els manresans. Hem deixat perdre massa oportunitats per fer aquesta zona de la ciutat recuperi el seu esplendor i cal solidaritat, ja que el barri antic és una mica de tots. La presència de l'alberg a la mateixa plaça, on es farà el, on es desenvoluparà el projecte, fa encara més necessària l'adequació com a operador de la nostra ciutat i potencial de cara als turistes que en visiten i que tindran una visió més amable del centre històric. Us demano el vot per sentir de ciutat. Aquests pressupostos molts cops semblen més una competició entre entitats i projectes que realment una manera de sumar i recolzar el millor per tots. Penso era una idea original. Apel·lo doncs a la vostra consciència i a la solidaritat cap a un projecte que pot ser no tindrà tant de recolzament inicial com altres associacions teniu, tant per número d'afiliats com per recursos de difusió, però que estem convençuts pot repercutir en una millora palpable i real del nostre centre històric, el centre de tots els manresans i manresanes. Pensem que és un projecte a curt termini, no necessita grans infraestructures ni grans obres i podrem gaudir-lo aviat i tenir-ho molts anys. És una proposta de futur. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom, gràcies per venir. Lamentablement, avui la difusió està molt escassa, no ha sortit per res o set, però bueno, esperem que tot això dels pressupostos participatius, esperem que algun dia veurem acabar els pressupostos participatius, per això estem aquí. Vale? Llavors, a mi també tampoc no m'agradaria competir amb els altres projectes perquè penso que cadascú pot aportar una cosa molt positiva a la ciutat. Manresa, si és algo, és una ciutat que li falta una mica de carinyo, no? Acabar-la, no? Acabar-la amb carinyo, personalment. Doncs resulta que la primera vegada que vaig venir aquí a Manresa va ser aquí, a la pista del bàsquet Manresa. Llavors era una pista que per fer l'escalfament anaves posant i baixant escales del Patge Pusterrà i després també pensava que enmig de la pista deixaves la pilota i baixava. No, llavors això ho sabien i al principi tu atacaves en baixada i la segona part tu atacaves en pujada, no? Llavors era més difícil. Vale? Doncs després d'uns anys que això ja ha passat a millor vida, no sé què ha passat amb el bàsquet, amb el CB bàsquet, s'ha fusionat. No? Doncs tenim aquí una pista que està enmig de la ciutat, no? com si fos el de la plaça del Centenari, però això ja ho tenim. Està enmig de la ciutat i Manresa, una de les coses que manquen són espais per als adolescents. Pels adolescents, per a les famílies, per donar-los una alternativa a estar menjant pipes o estar fent qualsevol cosa enmig del passeig o al parc infantil. Que, per cert, nota, algun dia volem tornar amb aquella estructura gran de fusta que era superpreciosa. Doncs ara està en desús, s'està fent malbé, creixen herbes, no? I bueno, pensem que això amb pocs diners es pot recuperar. No? Llavors, també m'agradaria que tots els projectes que potser no tiren amb aquests pressupostos participatius perquè no han estat els més votats, doncs potser que els pugui assumir l'Ajuntament perquè són idees molt vàlides per a la ciutat. No? O fins i tot, potser si l'Ajuntament no ho pot assumir, doncs podem trobar altres vies per assumir-ho, no? Un Verkami, un coses d'aquestes que de tant en tant funcionen. No? És a dir, nosaltres, com a manresans, ens responsabilitzem dels nostres projectes, de la nostra ciutat, l'agafem amb carinyo i fem alguna cosa per la nostra ciutat. Això seria, bueno, impressionant. No? Llavors, aquí hi ha una mica de vista, no?, de la pista, potser molts de vosaltres ja coneixeu. També hi ha un projecte que vol arreglar el parc de Pusterrà, no?, el parc del castell, bueno, potser podem unir coses aquí. I està en tot el mig del rovell de l'ou, no?, de la nova zona. I bueno, veieu, aquí podríem ficar pistes de bàsquet, de porteries de futbol, taules de ping-pong, alguna xarxa perquè no sortissin les pilotes i molestar els veïns, per exemple. Vale? Per què volem fer això? Doncs un espai d'oci, un espai de lleure, per fer esport, per relacionar-se, per mirar més enllà de les pantalles i veure que hi ha persones, no?, i que podem jugar a pilota i no passa res, per anar amb les famílies, per anar amb la canalla, per anar amb la gent de la feina a fer un partidillo, no?, per dignificar la zona que ara està bastant degradada i el que necessitem és
la neteja, l'adequació de l'espai, no? El terra, no vaig veure la primera vegada, la segona sí, que el terra també cal una mica de treball, perquè les herbes i tal. No? I moltes coses que es poden ficar. Quantes coses podem ficar? No tinc ni idea. No tinc ni idea. Què podem fer? I per què no ho dissenyen els joves? Per què no destinem una part del pressupost participatiu a que els joves dissenyin el seu propi espai i se sentin seu? Potser jo dic de fer quatre cistelles de bàsquet i ara a Manresa ningú juga a bàsquet, tothom juga a ping-pong. Pues ells ho saben i jo no ho sé. Vale? Doncs per això crec que és una bona oportunitat per créixer com a ciutat i pel jovent. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. L'Associació Veïns de la Sagrada Família intentem recuperar un projecte que ja està un estudi fet pel mateix Ajuntament, que es tracta de la del terraplè de la Taverna Mallol, que està ubicat aquí davant del carrer Arquitecte Montagut. Aquí veieu un pas de vianants, que és l'entrada, com a tot arreu, malauradament tot està molt deteriorat, és una zona molt activa, si em pots tirar l'altre, val. Com veureu, això està a tocar el mercat de la Sagrada Família, també tenim a davant el CAP del mateix barri, que també agafa la Font dels Capellans, etc. Vull dir, ara sí, pots passar, si plau. Això dona també a la carretera del Pont de Vilomara, veiem el trànsit que hi ha una mica, vull dir... Llavors, aquest és l'estudi que està realitzat i que intentem recuperar. Llavors, com veureu, la part de l'aparcament és molt, molt intens, sobretot el que és els dimarts, en tema del mercat de la Font dels Capellans, però en línies generals, entre el mercat i el CAP, i tot plegat, sempre som una zona bastant activa. I llavors, com veureu, antigament, alguns recordareu que s'hi ubicava la fira, ara tenim la sort que ja no és així, però... Clar, quan venia la fira, dos cops per any s'arreglava una mica el parterre. Ara això no hi és. Clar, què passa? Comporta un deteriorament, com veieu, les clavegueres són deficitàries. Anem passant, sisplau. Aquí amb les fletxes ja ho veieu, el terra es mou perquè el que demanem és un mur, un petit mur de contenció, perquè tot això no sigui possible i poder doncs, fer més viable el manteniment de tot l'entorn. Quan plou ja no diguem res, perquè els bassals són impressionants. Les cases, aviam si les veiem, veus? Aquí hi ha les cases amb les pilones, aquesta humitat se'ls hi fica a dintre també, o sigui que els hi repercuteix. I, clar, tot això és un conjunt de factors que, si poguéssim construir aquest estudi que ja està realitzat i que tan sols s'hauria de recuperar, o podríem posar en pràctica i solventaríem un problema dintre la ciutat de mobilitat, de trànsit, etc etc. Vull dir que senzillament és això, us ho presentem, és una zona comercial també, que també a part de mercats doncs hi ha, en fi, molt moviment, hi ha restauració, hi ha el passeig Macià a tocar, que també és important, i és una llàstima perquè justament aquest trosset entre el Francesc Macià i el que continua després de l'Arquitecte Montagut cap a la Font dels Capellans és fantàstic, i tenim aquesta pega aquí al mig que no ens deixa acabar d'unir tota la història. Però, bueno, esperem que mica en mica ho podem anar aconseguint. Val? Bona tarda a tothom. El meu nom és Ramon Codina i estic aquí en representació de l'Associació de Veïns del Passeig i Rodalies. Personalment i en nom de l'associació volem agrair la vostra assistència i el vostre interès en conèixer en primera persona els projectes de participació ciutadana que presentem als ciutadans i les diverses associacions. A la convocatòria que un any més ha efectuat l'Ajuntament de Manresa. El projecte que presentem l'Associació de Veïns de Passeig i Rodalies és convertir el parc del castell en el pulmó verd del centre de la ciutat. Creiem que només el títol ja és suficientment atractiu perquè si anéssim porta per porta demanant el suport dels ciutadans, el grau d'acceptació d'aquest projecte entenem que seria recolzat per una àmplia majoria dels manresans. Per descomptat que la resta de projectes també desperten l'interès i el recolzament dels ciutadans, però el que presenta la nostra associació és el que us exposem a continuació.
Com bé sabeu, el centre de Manresa, en un turó elevat, envoltat per la ciutat, disposem d'un magnífic mirador i espai natural de lleure i esbarjo, que és el Parc de Puigterrà. Des de l'Associació de Veïns del Passeig de Rodalies, desitgem que aquest espai es converteixi en un referent pel conjunt de la població i de la comarca, tal com ho és el Parc de l'Agulla. Aquest últim, encara que quedant allunyat del centre de la ciutat, tothom que el coneix i gaudeix. Aquest Parc de Puigterrà, popularment conegut com el Parc del Castell, és un autèntic pulmó verd al centre de la ciutat i com a tal el volem condicionar i habilitar per a fomentar el seu ús i aprofitament en benefici de tots els ciutadans i visitants de la capital del Bages. L'any passat ja va resultar escollit pels ciutadans que, com vosaltres, varen participar de forma activa en la presentació, anàlisi, estudi i, finalment, votació i tria dels projectes presentats. L'objectiu del projecte aprovat de l'any passat va ser la creació d'uns itineraris de salut i esport, dotant-los d'un enllumenat a base de faroles, per facilitar el seu aprofitament en hores que la il·luminació natural és inexistent. El cert és que encara no s'ha donat a terme, però s'està treballant en la definició d'aquest projecte que es va aprovar el darrer any per la seva propera execució, jo diria que imminent inclús. L'Ajuntament, per l'execució del projecte aprovat, en funció de la dotació de pressupostari que s'hi va destinar, ha executat un projecte segmentat per sectors. Això significa que la dotació pressupostària assignada és insuficient per l'execució del projecte global de l'enllumenat que requereixen aquests itineraris de salut i esport previstos. És per aquest motiu i amb interès d'assolir un espai de lleure i esbarjo considerat com a pulmó verd de la ciutat, tornem a insistir aquest any, o sigui, un any més, en la presentació d'aquest nou projecte denominat Convertim el Parc del Castell en el pulmó verd del centre de la ciutat per donar continuïtat a la que es va aprovar l'any passat. Aquest condicionament del Parc de Puigterrà ja va ser exposat, analitzat i valorat de forma altament positiva, mereixent la vostra aprovació. Entenem que serà molt beneficiós pel conjunt de la ciutadania, donat que el ser el centre de la ciutat serà aprofitat per un gran nombre de persones de diferents edats i condicions que podran gaudir de formes molt diverses, espai de lleure, magnífiques vistes, espai per reposar, aïllar-se de la dinàmica urbana, pràctica de l'esport tant individual com col·lectiu. S'han interessat diversos centres esportius per anar-hi a fer gimnàstica, a córrer, i bueno, el temps s'està acabant, no sé si puc escurçar... L'any passat, perdó, algunes pràctiques esportives com el running, que és una activitat que molts seguidors, que té molts seguidors, aquests aprofiten per fer-ho un cop acabada la seva jornada laboral, i en aquests itineraris, doncs, degudament il·luminats, no cal que se'n vagin a fora de la ciutat a fer-ho. Per altra banda, molts col·lectius molt diversos ho podran gaudir i bla, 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 i esperem que mereixi la vostra aprovació i, evidentment, és un mes dels 15 presents que qualsevol d'ells té l'objectiu de millorar la qualitat de vida dels manresans en general. Molt bé. Y bueno, yo quisiera agradecer al Ayuntamiento que haya seleccionado este proyecto. La verdad, también estoy muy contento de cerrar el ciclo porque me he dado cuenta de que de la cantidad de cosas que necesita la ciudad, gobernar es priorizar y por lo tanto es bueno también que cuando hay tanto que priorizar, es bueno que también se deje a la opinión, a la participación ciudadana por dónde empezar. Algunos tendrán suerte y lo podrán llevar a cabo, otros tendrán que esperar o, como he tenido la oportunidad de escuchar, pues irlos presentando año tras año, presentándose hasta que al final lo consigan. La verdad es que me encanta y traslado mi satisfacción por tanto, de verdad, pasé Manresa a la ciudad de los parques y demás, porque cada barrio tendrá su parque y demás, y eso va a ser estupendo, ¿no? La verdad es que pues, estamos necesitados de zonas. ¿Por qué está la Casa de Andalucía aquí? Pues la Casa de Andalucía está por muy, muy sencillo, porque es una entidad, para el que no la conozca, que lleva más de 40 años aquí. Nosotros estamos aquí desde el principio, desde el año 75, formando parte del barrio cuando se nos asigna esta zona del barrio de las Escudinas. Y bueno, a lo largo de todos estos años pues hemos tenido la oportunidad de llevar el nombre de Manresa prácticamente donde ha habido movimientos culturales y asociativos y demás. Nosotros lo que nos ha ocurrido es, y por eso nos animamos y nos
cuando pusimos sobre la mesa la situación de nuestra sede social, cómo lo podíamos hacer, porque había llegado un momento en que era imposible ya hacer actividades y por lo tanto peligraba la vida de la asociación y todo lo que habíamos estado haciendo, cómo lo podíamos hacer, y se nos abrió la posibilidad de presentarnos en estos proyectos participativos, que a muchos de vosotros os puede resultar extraño, porque no es algo que se pida para la ciudad, pero sí lo pedimos para la ciudad. Es una entidad que no es privada, que está abierta a todo el mundo, y que de lo que se trata es de intentar recuperarla. ¿Por qué? Porque se ha venido abajo, como se puede ver aquí en la fotografía, como consecuencia de unas obras que se realizaron en la rehabilitación del Casal de las Escudinas. Es decir, cuando se rehabilitó el Casal de las Escudinas, se quedó desprotegida la parte de los bajos, que era donde estaba ubicada la Casa Andalucía, y a partir de ahí pues empezó a entrar agua e incluso hubo que clausurar zona porque ya empezaba a ser un peligro. A partir de aquí tuvimos que intentar desarrollar nuestras actividades en puntos diferentes de la ciudad, Centre Cívic y demás. Y pasado el tiempo y finalizadas las obras, nos dimos cuenta con el tiempo de que la parte de la sede social es recuperable. Es recuperable y además con una cosa que es fundamental, que creo que ninguno de los proyectos que aquí se han debatido esta noche, se han presentado, lo tiene, y es que la misma gente que forma la Casa de Andalucía se compromete al mantenimiento de todo lo que aquí salga en este proyecto. Es un proyecto que lo presentamos al proyecto participativo porque tiene un costoso arranque, porque la verdad es que la entidad ha quedado muy degradada, pero a partir de aquí se acabó. Es decir, no va a suponer para el municipio ninguna costa más. Una vez rehabilitada, todo lo que es el mantenimiento, la pintura necesaria, las reposiciones de lámparas, es decir, todo eso correrá a cargo de los socios. Y queremos dejar de ser un gueto ahí en los bajos del Casal de las Escudinas. Nosotros queremos abrirlo, sabemos que hay proyectos que van a posibilitar el acceso a las personas con movilidad reducida. Nosotros lo presentamos en el proyecto, es decir, estamos en los bajos y por lo tanto hay escaleras y zonas de dificultad de movimiento. Están incluidas en el proyecto la posibilidad de que cualquier persona con discapacidad, con movilidad reducida, pueda entrar y disfrutar de las actividades que nosotros desarrollamos a lo largo del año. No solamente esas actividades, sino que a partir de aquí, obviamente, abrimos la entidad a la ciudad y la ofrecemos a todas las entidades que necesiten de un espacio para desarrollar su actividad. Nosotros, si queréis venir a conocernos, tenemos un teatrillo y tenemos cosillas importantes. Formamos parte también de ese círculo de lo que será la ruta ignaciana, es decir, tenemos dentro de la entidad, si me lo permitís, como soy el último, me ha sonado la campanilla, pero es decir, que tenemos cosas interesantes y nosotros lo que queremos es seguir haciendo cosas, no solamente para el barrio, para nosotros o para el barrio de las Escudinas, sino para toda la ciudad y para todos los visitantes, pues eso, turistas que nos visiten a partir de ahora en ese proyecto tan fantástico que es lo de la ruta ignaciana, ¿no? Nada más, lo presentaremos en Liza, en Santa Liza, con el resto de proyectos para ver si somos capaces de convencer. Nosotros lo que ofrecemos es cultura, trabajamos por la cultura y desarrollamos el tejido cultural de la ciudad. Y nada más, muchas gracias por haber escuchado y por favor votarnos. Hi ha un parell de projectes que no ens han pogut venir a presentar els seus proposants, però que sí que us volíem esmentar. Un és l'adequació de la zona verda del polígon de Bufalvent, presentat per les associacions de veïns de Cal Gravat, i l'altre era la millora del parc del Cardener, a la zona del Pont Nou. No han pogut venir a explicar, però evidentment teniu l'exposició itinerant a la pàgina web, a la plataforma, podrà consultar el projecte, que està tan ben explicat com aquests, i per tant també és un dels candidats a la votació. Us volia agrair altra vegada a totes les exposicions que heu fet, pel fair play que heu mostrat, i com algú ja ha dit, a vegades hi ha crítiques que aquest procés pot ser una competició entre entitats. Nosaltres no ho percebem així, i de fet crec que tots els que éreu aquí tampoc ho percebeu així, i un cop més hem sentit aquestes propostes amb la més bona de les voluntats, que és el bé comú. Totes aquestes propostes tenen sentit i, com ja s'ha dit també, són interessants i esperem que a mig termini esdevinguin realitat. De fet, per això hem tingut 10 regidors parant l'orella per apuntar-s'ho de cara
propers pressupostos. Però, com dèiem, també aquest 2018 s'ha de prioritzar quins d'aquests 4 són els que esdevindran realitat, i per això aquestes exposicions que heu fet, així com les exposicions a la plataforma internet, ajudaran a la ciutadania a decidir quins d'aquests 4 projectes s'executaran prioritàriament. Així que moltes gràcies i passo la paraula a l'alcalde perquè faci la cloenda de l'acte. Molt ràpidament, jo només voldria dir que la voluntat d'aquesta quarta edició del pressupost participatiu és aconseguir el que hem aconseguit avui, que és màxima participació, cadascú presenta els seus projectes, generar un procés deliberatiu sobre els diferents projectes presentats, fins i tot en algun cas doncs, els propis veïns han plantejat les dificultats que si fos el projecte escollit doncs, caldria tenir present. I per tant, d'això es tracta. Bàsicament, no és una competència, ho deia ara en la seva cloenda el regidor, no és una competència entre les 20 propostes que s'han presentat en 5 blocs, però no és una competència entre les 20 propostes, és un problema de prioritzar, és a dir, recursos per fer tots els 20 projectes, que tots són molt i molt necessaris per a la ciutat, com d'altres que no han tingut avui oportunitat, no els dos que no s'han presentat perquè no hi ha hagut ningú que els hagi pogut presentar, però que sí que estan explicats a la pàgina web i estan en els panells que expliquen els diversos processos participatius, sinó altres projectes que la ciutat necessita. El canalitzar aquests 200.000 euros amb aquestes propostes i amb aquesta fórmula dels pressupostos participatius és perquè tots plegats triem les prioritats i allò que sí que es pot fer amb el que ara disposem, no allò que no es pot fer. És evident que l'ampliació que s'ha fet de l'edat de votació, la possibilitat de fer comentaris online dels projectes, el fet de que s'amplien els dies de votació, tot això són millores que s'han anat fent des de la primera edició, ara ja fa 4 anys, i per tant, cada vegada tots plegats tenim més possibilitats d'afinar més l'hora de triar el projecte seleccionat. Per tant, remarcar que la voluntat seria fer-los tots, que políticament ens vindria molt de gust els 11 regidors que estem aquí avui, els 10 que formem part de l'equip de govern i el que està també acompanyant-nos formen part dels altres regidors que formen part del consistori, però que és evident que sense participació la democràcia no tindria sentit o tindria menys sentit. Hem de reforçar aquesta implicació i aquest compromís de tothom, i avui s'ha demostrat amb l'explicació de les entitats, de les propostes que han arribat també de ciutadans particulars. Això és una manera de que tothom també hi pugui dir-hi la seva, i pensem que el que hem d'aconseguir és que altres que no han estat avui aquí en aquest procés deliberatiu mostrin les seves preferències i marquin aquestes prioritats que entre tots volem definir. Per tant, agrair a tots els que ens heu acompanyat avui, a tots els que heu fet la presentació, al Pol i a la Montse, que són els que dirigeixen, juntament amb la Zara, aquesta àrea a l'Ajuntament, i molta sort que el 28 de maig, l'avantatge que tenen aquestes convocatòries és que el 28 de maig hi haurà les propostes que hauran estat escollides per la voluntat dels ciutadans. Moltes gràcies.